Ya buena, gitana. Ole. Mus pa jamanta. Mara. En el bar del salchichón, los gitanos forman juerga. Ay, allí me he criado yo, con todo el mundo de fiesta. De las calles centenarias, ay, del barrio del portal. Ha nacido este ritmo, de muchos niveles. Ha nacido este ritmo, que es de mucho nivel mundial. ¿Y quiénes son? ¿De dónde son? ¡Hey! De la Ronda San Antonio. ¡Hey! De la calle La Cera. De la calle San Clemente, ahí del campo sagrado, de la avenida Paralel, de la calle Robador, de la ronda San Pau, y Don Cordo con Placec, de la calle Hospital, de la calle Carretas, de la calle Aurora, y de la calle Botella. Todos estos gitanos son de Barcelona, ellos nos han dado sus rumbas y ya hemos heredado la moda. Las gracias yo quiero darles a toditos estos gitanos. Ellos nos han dado su vida por la rumba, somos hermanos. ¿Tú cuántos hermanos tenías? Yo sí. ¿Cinc germans? Una nena que va morir de buquets, l'Enriquet, dos, el Julio, tres, la Quimeta, quatre, i jo cinc. Eren cinc germans. I una nena que va morir, que es deia Pip, no sé com seria aquella nena, va morir de buquets. Es deia Pip, no sé, no sé com se, no me recordo com se deia. No me recordo com se deia. Pilarín, o millor? No. Era padrina una veïna de davant de casa, la Victòria. No, però no es deia Victòria. Bon. I era germana teva? Era germana meva. I el més gran de tots, qui era? L'Enriquet. Aquest el Julio. El més gran? Sí, el Julio, la Quimeta i jo. El més gran? Quimeta, el Julio... No, érem l'Enriquet, el Julio, la Quimeta i jo, quatre. I la nena que va morir. I tu només vas tindre la Quimeta, no? Punt. Sí, la Quimeta sola. No, no havia diners, però tindre diners. Clar, abans, clar, si no, tothom, si no teníeu diners... Ningú tenia diners. Menjàvem i bevíem, però no podíem més tindre més fills perquè no els llevàvem. Ja. No li va, totalment igual. Normalment en teniu un. Un sol. Ara, cop i allà, que anaves guanyant la vida i si haguessis pogut tindre un altre, però ja és gran, ja, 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 ja. Perquè no havia diners. No havia diners, per això, clar. I no passàvem la ment, perquè anàvem a casaments i tot això, era aquest temps, eh? I no anàvem a la ment, però no tenien casa i vivien tots junts. No vivien tots junts, el carrer. Ah, sí, i ara... I ara vam canviar cap aquí, després vam ser aquí i vam tenir un fill. Però ja, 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 ara que tomba que sí, no cal, no cal tindre fill. I estàvem tots criats a Creu Aurora, perquè a Creu Aurora... A Creu Aurora, quants hi vivíeu allà? Eh? Quanta gent hi vivíeu? Quan jo, els dos jaios i jo, nosaltres. I abans de tot vivien els dos jaios. Però quantes persones? Eren ple de persones? Sí. Home, a casa vivíem ja. A casa abans de casar-se, vivíem amb el meu pare, amb la meva mare, i quatre germans, sí, sí, i a dalt també, l'Alberto, la Xata... Ah, però eren dos pisos. Dos pisos, al baix i a dalt. Dos pisos. Si vinguem molt nosaltres, eren com germans, clar. La Maria i la Lucía. Molt criats. Ah, eren germans, eren germans. No es barallàvem, no es sortia, i si es barallàvem, ai, i la Xata, i la Xata, la teva iaia, pobreta, era, bueno... I era una xupa, la xava que tenia, i a mi... Ballar a la domicila també era xupa, eh? Sí, sí, era una xupa, i me deia, t'hi sentis, ho sentis, t'hi sentis, ara ningú li sap sentir la xata, ningú. I els mosquetons s'havien criat, era com si se va amb els mosquetons, s'havien criat com a xupa, en tots una família. Però era cosí germà teu, amb un iaio, o... Sí, no, el teu iaio, sí, cosí germà meu. No, la domicila. La domicila, sí. Ah. I el mosquitó també cosí germà meu. També. Però sí, de Pa de Gràcia. Pel Carrets. Pel Carrets. Jo soc família del Carrets, del Toro. La meva mare és de Gràcia, la meva mare. El Toro era aquell que venia a Gossos? Gossos, a la plaça Catalunya. A la plaça Catalunya, no? El Papito, deien el Papito. El Papito. Nosaltres venim de part d'aquí,
i de Pal de Gràcia. La meva mare era de Gràcia. I de part de nosaltres, de Panxes Pallisses, eren de Tortosa. Els vells venien de Tarragona, no? Allà. Tortosa, més amunt, la Bola València. A l'Alta l'Ebre. Sí. Va morir molt jove, la teva mare? Ai, pobreta, de 51 o 52 anys. Amb 51 anys. Per què ets jove? Perquè patia del cor i llavors no hi havia aquest medicament, i es va acabar la Guerra Civil i anàvem malament, i el metge que hi havia eren metges cargols i no sabien res del cor. Allò que feien dels cargols, no? Que sí. Menjaven cargols. No, cargols els tísics. Els cargols se menjaven els tísics. Mucha mala riquesa va prendre els cargols, però no feia res. Bueno, són coses que les vull saber, perquè són coses que jo no les he viscut. La guerra, tot això, jo no he viscut, i vosaltres. Oh. La guerra. Tu has vingut la guerra? Sí, era petit. Jo soc de 25 i la guerra va ser, tenia 11 anys. 11 anys tenia. La guerra civil d'Espanya, eh? Ja. I després l'altra guerra contra el món. Dos guerres. Dos guerres has passat. La guerra mundial, la guerra espanyola. L'espanyola? I la guerra d'Europa. Aquesta guerra d'Alemanya, Itàlia i França. Contra Alemanya. I clar, per jalar. Ai, per menjar. Per menjar, pues, ho posava malament, home, hi havia molta gana. I què és les feines que fèieu? Perquè, clar, de la paella, comprar papers i draps. De la paella, no? I si anaves a treballar, de prenent, te daven dos duros a la setmana i passaves gana. M'entens? Passaves gana. Dos duros a la setmana, passava gana. I jo vaig començar a dir que jo vaig dir que la meva mare, dic, mama, no vull treballar més, no treballis, fill meu. I vaig anar a fer de la paella. I fer de la paella, comprant papers i draps i botelles, guanyava tres, i el mosquetón també hi anava. Draps i botelles. Tots els gent anaven a fer de la paella, comprant papers i draps. I si guanyaves tres pessetes, aquest temps, o quatre pessetes, vull fer una bona olla d'escudella. M'entens? Ja. I així vaig anar, després va sortir la xatarra, va sortir la xatarra, el pneumàtic, la xatarra. I llavors és quan anàveu amb el tricicle. En el tricicle, comprar el tricicle i anàvem al tricicle. Qui va ser el primer que es va comprar el tricicle? Jo vaig comprar un tricicle. Sí, no? Sí, me sembla que vaig ser jo. Després el mosquetón, també. Sí, tot primer junt. I anaves amb algú a fer la xatarra? O... Anàvem jo amb un germà Juli, de vegades anava sol. Ell s'anava poc. També tenia un altre tricicle. Sí. M'entens? I cada quatre anys un tricicle. I què anàveu? Pastellers? Pastellers, de fet. Pastellers per aquí? Ara, tots això, abans hi havia topes de tallers, de tota classe de materials, m'entens? Ja no hi ha res, ara tots són paquistanis, morts, tot això. Tot aquest taller s'ha anat i s'ha anat fora. I aquí hi havia 50 mil... No, si no volies sortir, a cremària, te guanyaves el menjar i el sopar. Ja. Perquè hi havia estat topet de mecànics, i el que buscava, mecànics. La viruta de metall. La viruta de lleutó, sí, tot això. No sorties d'aquest contornos. Ja. I què li anàveu a vendre amb el Jaumet? El Jaumet, sí. Amb el Jaumet? No, abans de vendre el Jaumet anava al Samper. Al Samper? Sí, anava al Samper. Al Samper, que estava allà a Sants. Estava a Sants i després va anar a aquella Ragó allà, on passa el tren, allà. Allà, al carrer Ragó també teníeu? Sí. A part de les feines que teníeu de la xatarra, quan va vindre el souvenir... Ja vam anar a les botigues, tothom. Tots vam agafar botigues? Botigues. Ja, això va ser un auge, no? Un auge. Mira, vas poder comprar pis, vas poder fer casaments, vas poder fer coses. Tothom, tot Barcelona. Tots. S'acaba les botigues, s'acaba la gana. Ja hi ha tothom. I llavors què fèieu? Anava a Benidorm? No, jo estava a Castelldefels. A Castelldefels? 6 o 7 anys a Castelldefels. No, 10 anys a Castelldefels vaig estar. 10 anys? Sí. A l'estiu. I ja, doncs, era... Només treballàveu a l'estiu? No, i a l'hivern també, home, no. I a l'hivern també treballàvem. Un anava a vendre, a fer la xatarra. Jo venia aquí i agafava el motocicle. O dos cavalls, no? O dos cavalls, i m'anava a fer la xatarra. No, home, no. No, treballàvem. No donava tant a les botigues. No. Bueno, hi ha gitanos que sí que... Sí, però... Perquè jo me'n recordo... No volien treballar i després se'n menjaven els diners. Jo me'n recordo amb un pare que quan treien aquelles peces d'aquelles camisetes de la cocaïna, Sí, bueno... Del Playboy i tot allò... Però ells feien el souvenir. Era una altra feina. Era una altra feina. Perquè guanyàvem diners, ell i el Jandro.
No sortien de la meva botiga, que m'ho venien a... A portar-te a gènere, no? Sí. Sempre hi comprava. Jo hi comprava 300, 400, 500 i 600 mil pessetes l'any. Un dia, no veuràs? Ja. 20.000 euros era en aquella època... Un repart de diners. I ho venies. Bueno, ja t'ho pagaré. No hi havia problema. El meu pare treballava a l'espai industrial, allà a Sánchez, era encarregat d'una estació, el meu pare. Era encarregat de l'escorxador? De l'espai industrial? No, encarregat, no, que l'espai industrial allà a Sánchez, hi havia l'espai industrial, però ara no me'n recordo, se m'ha anat a tal. Sí, i què feien? Allà feien roba, feien roba, a Sánchez hi havia una fàbrica molt gran. De textil, no? De textil, i hi havia moltes seccions. I meu pare era encarregat d'una sessió, que hi havia 50 sessions allà, de tenyir, no tenyir, de tallar... Era molt important l'espai industrial. Meu pare havia estat allà encarregat, va treballar molts anys allà, meu pare. I per això va venir de Tortosa cap aquí, i va posar a treballar allà. Meu pare havia treballat tota la vida a treballar de paio. Sí, a treballar de paio, meu pare. Els catalans, tots... Meu pare va vindre aquí. Normalment hem treballat de paio. El va posar, sí. Mentre no va haver-hi el de la xatarra. Sí. I el souvenir, no? Sí, meu pare va treballar tota la vida a l'espai industrial. I llavors els teus pares, uns venien de Gràcia i els altres... La meva mare era de Gràcia i meu pare de Tortosa. Però van vindre aquí... I els teus iaios, sabies? El meu iaio, ell de Tortosa. Com se deia el teu iaio? Antonio Roige Jiménez, de meu pare, Jiménez, Antonio Roige Jiménez. Roige Jiménez. I l'altre, de Gràcia, Pepito García Batista, me sembla, el Pepito. A l'hora de fer les festes amb els gitanos... A què? De fer les festes, els casaments... on se reuníeu? On estàveu? Cony, el cafè, no? El cafè. El bar del Toni, no? El bar del... no, el salsitxon. El salsitxon. I després acaba el bar del Toni. I després a Cala Fina, que era la cera allà dalt. I fèiem festes allà. A Cala Fina, que era de... La mare del... De l'Estabet. De l'Estabet i el Fusteret, no? I el Fusteret, sí. I jo vaig estar a Sebastià. I després el Toni. I fèiem les festes allà. Allà. A Nadal, Sant Esteve, Sant Joan, fèiem totes les festes allà. Allà va. No es movien d'allà, i a davant, i entrar aquí, i a davant, que era un bar a davant. No sortim d'allà. No, saltant de bar en bar. En bar d'allà, si m'entens, sí. Ja. I era guapo, jo. Jo era guapo, ja s'ha acabat tot allò, home, jo era guapíssim. Estaves aquí, t'anaves allà, perquè estaves tu esballat, t'anaves aquí, i aquí, i aquí. No es movien d'aquí. Per anar a Sant Esteve, Sant Joan, començaves la coca allà, i així. Ja. I una altra cosa. Perquè abans éreu molt catòlics. Sí. Ja t'ho dic, aquí. Aquí va ser. Aquí vam tornar a ser catòlics. Aquí? Ah, bueno, gitanos tot també he sigut catòlic, eh? Sempre. Gitanos... Perquè jo tinc fotos a casa... No. Gitanos i era a domicili de Maria. Mare... Boixos, eh? Estàvem tot el dia assenyant-se, no? Sí, no. Catòlics, no catòlics, hem caigut molt en Déu. Cristians. Clar, la comunió sempre la fèieu vosaltres, sempre. Sempre. I què fèieu quan fèieu la comunió? Dinàvem a casa, un menjar. Fèieu un dinar... I a la tarda anava a partir estampes i coses d'aquestes, coses del dia. I no fèieu juerga, res? Sí, a la bona vegada fèiem juerga, però... I aquí vam fer una d'això de gitanos, que van donar tots els gitanos. I després això se va acabar i va vindre aquest del culto i ja anem al culto. Això va ser la primera associació gitana, la primera unió gitana... Que vam anar a Montserrat. ...promoguda pels capellans, no? És... Quan els gitanos... Van fer la primera associació. Associació... O la unió. Dels capellans. Dels capellans. Dels capellans. Això sí que va posar-se que no hi ha Paret de Gas, el Paret de la Plaça Espanya, el Paret, que va morir. El Paret de la Plaça Espanya. El Paret de la Plaça Espanya va portar tota aquella gent aquí. Després hi havia el pare del Tatau. El pare del Tatau? Sí, que no sé com se deia, ara me'n recordo mil, com no sé com se deia.
i un altre més. I van portar tot aquest això a fer l'associació occidentalna i de l'Iglesia Catòlica. Però tots els altres, a mica en mica, se van acabar, fins que va vindre el culto i es va canviar. Però tots els altres, en Montserrat, que vam menjar Montserrat. I tots els homes d'aquí d'aquí d'on s'ha tot molt. Mira, la Laura, me sembla que és jo, aquí el que ganxo, el pare d'Antoni, aquest és el que ganxo. El de les gafes, el que ganxo? No, el que porta banderín, sí. I quan va arribar el culto? Sí. Quan va arribar la gent del culto, sí. La gent del culto de l'Iglesia. Sí, va vindre aquí. El primer que va ser el Modestet. El Modestet, sí. I la seva germana, no? La seva germana. La passeig d'amistat. Després va la Lola, la meva dona. I aquesta. La setmana del Modestet, com seria la setmana. La Juanita del Bubu. La Juanita del Bubu. I anava a la passeig d'amistat. I ella també hi anava. I la Maria també hi anava, i la Maria també hi anava algunes vegades. I clar, i després era poca cosa. Però després va haver-hi una explosió i van vindre persones, culto, castor... Aquest amb els santos... Sí. I vam fer culto al bar del Toni. Al bar del Toni es feia el culto? Sí, i després al bar del Toni vam anar a una iglesia petiteta, a Sant Climent. A Sant Climent. I jo havia estat a aquesta iglesia. I després vam anar a aquell carrer aquí. Aquell carrer, carretes, tota la vida. I no anàveu a la Rambla? Anava alguna vegada a la Rambla, sí. Al carrer nou de la Rambla? Sí, anaves. Sí, a vegades. El sábado vamos a la Rambla. Va, anem a la Rambla. El domingo vamos a la Rambla, anem a la Rambla. Vamos a la plaça d'Espanya, vamos aquí, vamos a Gràcia. Però ara, clar, això ho té que fer la joventut, perquè les persones grans ja no. Ja. Se treballa per les persones grans. I una altra cosa que vull saber, que és, perquè éreu molt cristians, també. Sí, tota la vida. Tota la vida. A Girardot he tingut molt por de Déu. Molt. Molt. Però també, abans fèiem molt allò de la taula. Sí, allò de la taula ho fèiem, però se va acabar allò, no. Però... Per divertir-se. Anaves a casa de dalt d'allà, que ho fèiem a la taula, a dalt del terrat ho fèiem, per divertir-se. No, ja se no. Però què fèieu? Què fèieu? Que sortia aquell home que va morir fa 40 anys, sortia, i la taula pagava cops. Pagava cops la taula, no? Sí. I es movien les... Es movia. Es movia. Però allò... I hi havia aquella gent que li agradava i hi havia gent que no li agradava i se'n anava. No m'agradava millor, no, no. No, allò era, no sé, no, no, com és petit, no. Allò... Era dolent, això. Allò era dolent. Allò era dolent, home. Era dolent, Sí. I qui era la persona que feia això? Perquè tindria que haver-hi una persona. Una persona, tu... Posaves i... que surti i fonava la taula, i deien 7 persones en una taula, que surti i fonava la taula, i sortia aquesta persona i fonava la taula. Si era aquesta persona, era la taula, era el dimoni. Clar, si ets el meu pare... Pega tres cops. El que vols fer. Però no. Mare. I en casa molt xitons no feia això, però no. Molt. No. Com és que havia aquesta afició amb això? Què sé jo. Perquè no teníem... No teníem alegria per anar als bars, no teníem alegria per anar... Però es quedava a casa. Clar, i no havia tele, no havia tele. I quan va sortir a la tele, ja va acabar tot. Ja. M'entens? Tothom veia la tele, la pel·lícula de la nit, a les 10 de la nit. M'entens? A dalt no teníem tele. I a domicili de la Maria baixaven a baix a veure la pel·lícula de nit. A la tarda baixaven a veure la pel·lícula de la tarda. M'entens? I perquè vivíem a la tele sola. Acabem que vam comprar la tele. I aquesta tele em va donar a mi a plaços, a aquell Sant Climent, un barber que hi havia, que donava plaços, i vaig comprar una tele. A plaços? Sí, cada vegada vaig baixar... I a més hi havia un canal. Un canal, la catalana, l'espanyola. L'espanyola, no? I la domicili baixava i la Maria, en quan baixava la xata, pobreta, que era bona la xata. En quan baixava la xata i se sentava, era casa nostra. Era la mateixa casa. Era la mateixa casa. Tu t'aixecava, jo t'agafava la cadira i estaves dret. I no deia res, m'entens? Tant passava baix, perquè sabien que hi ha com... no sé... Éreu germans. Amb els gitanos catalans sempre ha hagut molta harmonia, molta alegria, i ara tot això... és com si s'ha perdut. S'ha perdut. Abans els de Gràcia, amb els de Plaça Espanya, i amb els del carrer La Cera... Perquè no hi ha cafè. A no haver-hi bar, cafè gitanos, s'ha perdut.
perquè abans estava a Sagrada, anem a Barcelona, t'invito a Barcelona a fer unes copes allà. I anàvem a Girona, aquí fèiem col·lega, aquí s'anàvem cap a Gràcia, el casament se n'anàvem cap a Gràcia, venim cap aquí. I avui s'ha perdut tot això, m'entén? A no haver-hi bar, de Gitanos, què farem si n'hi ha bar? Ja, ja, ja. No, però també, també... Ara que aguanta Gitanos, és el culto. Sí. I no hi ha res més. Me digues que l'havia el culto, ja s'ha acabat tot. Ja, és veritat, és veritat. El culto és el que uneix... La dia que s'acaba el culto, es va acabar a la juega Gitanos, aquests bars, se va acabar la reunió Gitanos, perquè aquí, Gràcia, per Espanya i aquella serà s'han portat bé. Sí. S'afritàvem, anàvem junts. Anem a jugar, anem a prendre una copa allà, que volia Sam, o volia aquí, o volia Maer, i anaves allà, on la baixàvem, i era així, i era així. Ja. Avui, a no haver-hi part de Gitanos, a no haver-hi part de Gitanos, de dos jugant a cartes, els homes jugant a cartes. Això, i venia algun sempre jugava a cartes. Sí, i venia algun... Jo me'n recordo unes matances al bar del Toni, que es mataven, sí. Aquest home, el Tantó. Encara hi havia més antic, encara hi havia. Sí, però vull dir, sí. Que es mataven, va, cago-te aquí, puguis morir. Sí, no, no, s'atacaven, semblava que es mataven. Es mataven, però no feien res. No, res. Res. Era tot... No jugué més amb tu, que fan cartes. Té, no vull jugar més amb tu, apa, adiós. No, no arribava a pagar-se, no. No. I si em diuen necessiteu, encara jo tinc capacitat per solucionar una, per jugar altra, eh? I tant. I tinc capacitat, encara, si me necessiteu. Bueno... En el bar del Salchichón, los gitanos forman juerga. Ahí, allí me he criado yo, con todo el mundo de fiesta. De las calles centenarias, ahí del barrio del Portal, ha nacido este ritmo que es de mucho nivel mundial. Ha nacido este ritmo que es de mucho nivel mundial. ¿Y quiénes son? ¿De dónde son? ¡Hey! De la Ronda San Antonio. ¡Hey! De la calle La Cera. ¡Hey! De la Plaza Padrón. ¡Vaya! Y de la calle Mancho. ¡Hey! De la calle San Clemente. Estos gitanos son de Barcelona. Ellos nos han dado sus rumbas y hemos heredado la moda. Las gracias yo quiero darles a todos estos gitanos. Ellos nos han dado su vida por la rumba. Somos hermanos y la rumba somos hermanos. Y así quería cantarle como los gitanos viejos, con garra, sabor y arte, sin mostrar ningún complejo. Garra, sabor y arte sin mostrar ningún complejo. Tributo y acto rumbero les debemos hoy en día, por darnos grandes momentos que gozamos con alegría. Por darnos grandes momentos que gozamos con alegría. Baila conmigo, rumba pa' aquí, esto sí que es rumba pa' aquí.